Frigola Sagrera, que era nascut a Can Frigolet del Brugar, una masia d'Esclanyà molt tocant a Palafrugell, no era l'hereu de la família, no era l'hereu de la casa. I un moment determinat, de molt jove, als 17 anys, va decidir anar a Cuba a fer fortuna. És a dir, aquest meu besavi va néixer el 1820 i va marxar cap a Cuba el 1837, és a dir, amb 17 anys. No és que en sapiguem gaires coses, perquè d'això ja fa molt d'anys, i hi va haver com un salt generacional, diguéssim, perquè encara que és el meu besavi, podria ser el meu rebesavi. I ell degué explicar, en el meu besavi li degué explicar relativament poques coses, perquè el meu avi va morir, quan el seu pare va morir, tenia només 12 anys. Llavors, esclar, amb aquesta edat s'expliquen poques coses. No sé, degué marxar, suposo, de Barcelona, no? Una pollanca que era una embarcació molt petita i no sabem gaire res més. El meu pare, el teu pare i el meu, es va documentar al Museu Marítim i més o menys està documentat, inclús penso que el nom de la pollanca, que se'n van anar a la vela cap a Cuba. Suposo d'una manera molt així... Molt precària. Molt precària. S'ha de tenir clar és que aquesta gent, com anaven allà, ja hi tenien gent coneguda, que els hi feien una mena d'entrada, una cobertura o una mica de procuradoria. Vull dir, ja anaven amb parents, gent d'aquí... Amb contactes, que diríem ara. Ja tenien contactes allà, no? Indiscutiblement. Bueno, esclar, hi havia molta gent d'aquí, evidentment. Hi havia molta gent d'aquí. Llavors aquesta els hi feia una mena de recolzament, i llavors els havien introduït, però vaja, precàriament. Bueno, no sé, estava en una botiga, no? El primer que dormia a sota el taulell. Salta taulers, tots els d'aquí se'n van allà, perquè Cuba era l'últim reducte cultivable que va quedar després de la terra cremada de totes les Antilles anteriors que havien ocupat amb la canya. És a dir, amb el conreu de la canya, o sigui, això és el conreu de la canya de sucre. La canya de sucre era la cucanya d'aquell moment. Llavors, com que totes les Antilles petites i van anar arribant cap al Golf de Mèxic, aquelles illes van anar quedant esquilmades perquè cultivaven, i quan s'acabava la rendibilitat del sòl, com que no utilitzaven adobs, tot i que n'hi havia, en aquella època hi havia adobs químics, però no el feien servir, ni hi havia bestiar per això. Llavors era la política de la terra cremada. És a dir, aquesta gent què feien? Controlaven aquestes terres d'aquí i quan s'acabava el rendiment d'aquestes terres anaven a buscar unes altres, i fins que van arribar a Cuba. Cuba va ser l'última cucanya de la canya de sucre. Bueno, de moment allà hi va deixar-hi 5 cases. Que encara els tenim, 5 cases. I després aquí degué arribar amb molts de diners que va invertir aquí en finques, en camps, i sobretot va fer 6 hortes, diguéssim, preparades, és a dir, la casa per a l'hortelà, el pou, el molí de vent, el safareig, els reguers, les eines, etc. Tot això preparat perquè hi anés un hortelà allà i d'això. El llogava i anaven a Níger, amb l'hortelà anaven a Níger, amb l'hortelà, i esclar, un horta pot donar molt, i en tenia 6, i a part els tenia, va anar comprant camps... Va anar a comprar molt de camps per aquí, pel voltant del poble, de Palafrugell. Camps. Suposo que també deixava diners. Sí, jo penso que sí.
era una colònia, no el sentit de colònia, sinó de companyonia. Allà hi quedava gent, i tenim algun paper que hi ha gent que els hi fa, no procuradors, bueno, per descomptat després al final teníem, fins l'any 59, que es va incautar, bueno, ara començo pel final, perquè era el 59 que va quedar incautat, teníem procuradors en allà, que eren els que es cuidaven del control de manteniment i cobrar els arrendaments, etc, però ara, i enviaven els diners cap aquí. No està per Havaneres. És una incògnita perquè no sabem, jo no sé com va venir aquesta, perquè no serà que no hagin cantat de maneres el meu pare i nosaltres i històries, però això es cantaven perquè ells llavors anaven a passar l'estiu a Calella i llavors allà tenien contacte amb els pescadors de Calella, allà pel Canadell, al Port Bo i així, i cantaven havaneres, el meu pare amb en Mineu, i tota aquesta, que era el seu cosí, germà, i llavors cantaven havaneres per Calella i aquestes coses, però sense cap relació a haver estat l'avi a Cuba ni res. No, en absolut. Sí, alguns, no pas molts, però alguna cosa. Hi ha l'escritori que tenia, en diem la papelera, després un parell de balancins, el quadre, el mapa de les cases, això, després un costurero, que té la meva cosina, què hi ha més? No pas gaires coses més, no. No, perquè també s'ha anat deteriorant, no? No pas gaires coses més. Aquí tenim el moble escritori que el besavi feia servir quan era a Cuba. Aquest moble nosaltres sempre hem dit la papelera, és un moble per arxivar papers, factures, documents. Aquest va venir de Cuba via marítima fins a Barcelona i després amb un barco de cabotatge va ser desembarcat al Port Bo. L'avi, el meu besavi, a part d'aquest moble, de la papelera que en diem nosaltres, un moble per arxivar documents, també va portar de Cuba un costurero, després també els mundos que hi ha a dalt. Els mundos, devia ser són unes maletes de l'època d'ara, i després també un quadre que ell va fer ell mateix dels planos i dibuixos de les cases que ell va fer a Cuba. Que els tenim aquí a la biblioteca. Que tenim aquí en el despatx, la biblioteca.